Estic improvisant, saps que no em frenaran. Jo una altra vegada torno a il·luminar el nom de Seiman. Estic aquí, contra tot pronòstic, a contrarrellotge, a contracor de cops. Una altra vegada segueixo fent hip-hop, vaig deixar el grafiti, el vaig canviar pel rap, però apoyo el grafiti i gràcies al rap jo segueixo aquí, ell m'ha salvat el cap. Estic aquí improvisant, no frenaran, no em frenaré. Una altra vegada jo ho faré molt bé, sonaré a cada lloc, sonaré a YouTube, ho faré perfecte, en efecte ho faré correcte, sí. Ho faré com Z-Pu, és igual el que digui, ho seguiré fent encara que sigui dur, jo ho faré bé, seré TNT, ho faré amb classe com J. Jackson, jo, encara que tingui marrons, dintre jo el solucionaré, ho faré també, que tots es sorprendran, diran, ha entrat Seiman el gran, una altra vegada jo ho faré com William Shakespeare, amb la inspiració màxima, soc el puto sei, soc el puto sei, soc el puto sei, soc